Estimar amics. Hola, soc la Júlia. I jo l'Adrià. Ara us explicarem com fem les classes de llengua, taller d'escriptura i biblioteca. Començarem per llengua. Aquests dies hem estat utilitzant el llibre, però també tenim un dossier molt mono que fan les profes de l'editorial Santillana. Sovint treballem amb la web d'activitats interactives, la web de l'Olivera. Per començar, cliquem a la pestanya corresponent. Ara estem treballant l'accentuació. Això és un lesson plans com fem activitats interactives. Per començar, li cliquem a començament i ho tinc. I ens surt això, i passem les pàgines i ens surten activitats on podem treballar. Ara explicarem com fem taller d'escriptura. Aquest any separarem la classe en dos grups, un amb la Sílvia López i l'altre amb la Maria José Ayerbe. Treballem taller d'escriptura amb Storyville, una pàgina web on fem històries amb imatges. Aquí tenim diferents històries que hem fet amb nens i nenes a la classe per grups. Ara tocaria biblioteca. Nosaltres mateixos hem fet un Excel on apuntem els llibres que estan en préstec o que ja els hem llegit. Nosaltres, els nens i nenes de 5è, tenim un raconet per llegir aventures.